No em facis riure. Ja ho... No li posis tot tan color de rosa que veuràs que no es durarà ni una setmana. Escolta, què vols fer tu? No! Doncs calma i no em prenguis. No, sí, és que estava saludant a la veïna del Replàs. I són molt amables i sempre ens diem bon dia i bona tarda. Sí, molt amable. I bona nit. I aquell que té insomni li cantem una nana. Ho vols de tu? No. Ah, és que ara ha sortit l'altre veí del Replàs, sí, ens estàvem saludant. Ah, sí, 350 euros i 2 mesos de fiança. Que la voldries veure, va? Ah, ja ho entenc. Que és una mudança que has de fer amb urgència. Bé, es nota que tens criteris, no te'n penediràs. Sí, sempre m'ho han dit, que la meva veu emet una gran confiança. Val, fins ara. Confiança. Com t'atreveixes a dir-li aquestes coses? Pobre innocent. Mira, les monges de les científiques de la Cristiana bé que confiaven en mi. Clar que confiaven fins que no van saber que eres tu el que et foties al mi de missa. I tu a veure que m'acompanyaves? Home, clar. Bé, a veure, anem per feina perquè tenim mitja hora. D'aquí mitja hora ja vindrà i hem de tindre la casa una mica interessada i fer una bona impressió. Però sobretot, ni se t'acudeixi remenar-li les bosses el primer dia. Entesos? I tant, però escolta un moment, però tu? A mi? Per què m'has pres? El què ets? Per una cleptomana compulsiva i el poc de vas al congelador, obres la porta, poses les mans a dins del congelador fins que se'n quedin testes i descanses una estona. Entesos? No em sembla bé. Dóna'm una altra opció. Bueno, doncs sé que estan uns serveis, te'n vas al Corte Inglés i t'esfogues una mica. I ara anem passant que d'aquí mitja hora la tenim a casa. Això sí que m'ha agradat, eh? Ei! Ja recordaràs, no? Sí, cariño. Un altre cop. Res, cariño. Espera. És que m'estava connectant amb el meu disc dur i estava buscant un arxiu que diu llista de la compra. Però clar, tu li vas subministrant informació cada 2 minuts i està tan ple que va una mica lent. Això, que si ves allà, que si vine aquí... Mira, jo no m'agradaria tant si tu tinguessis un pelín més d'iniciativa en tota parella. I el cap de logística i l'obreia, qui és clar, qui és clic, i ara canta'm la llista. Les teves paraules són ordres per mi. Un quilo de patatas quillo! L'Esteve, m'has dit canta i jo he cantat. No som més que un trist obrer obeint al seu patró. Ets impossible. Mira, passa que no s'ha de que escoltin descarregat. Jo tinc els nassos no els importa. Sembla una parella molt divertida. Sí, carinyo, sí, però és que tu no tens criteri. Potser per això em vaig casar amb tu, carinyo meu. Què? Controla l'obrida. Què dius? Nosaltres? No, de cap manera. Nosaltres estem... Maria Antònia, que estàvem dins. Doncs nosaltres estàvem... Maria Victòria, que no dones Oh, no, ja els hi diré jo el que està ben fet. Parella d'espies amb passo paratamòlic. Vostès són com vampirs, però no xuclen la sang. Xuclen l'energia de la gent que vivim en aquest edifici. Escolta, nena, estàs molt equivocada, perquè nosaltres anàvem a passejar. Sí. Què tenim gos, ara? Però que tenim un gos. Calla. Ens ho estàvem rumiant i havíem sortit per veure quin recorregut hauríem de fer per passejar-lo.
Ay, que bingo salchicha, Miri, jo no sé vostès. És que jo tinc una penyada. Ai, la llet està ofert aquí al xombi. Ah, sí, i els menjars no van a Mira, el marit no li durarà ni 4 dies, Ell és tan amable i tan educat. Una bellíssima persona. Ai, sí. No ho diuen gens, Gens lliga. Però escolta'm, Maria Antònia, que t'explico una cosa. El dia que es tregui les cordes que el tenen lligat, aquest matrimoni infeliç se'n buscarà un altre, més dolce que és comprensible. Ai, sí, com nosaltres. Però m'ha fet el favor de ficar les que no els importa! Parella de cacatues sense plomes! Que vol que l'educació escolta les converses, els dos veïns. Ni modo, ni vergonya. Companyera, és mi dona. Pujar l'atenció! Que quedaran sense feina! Però no pateixin, que vostès són la reina de la xafarderia! Escolta, no siguis fatrinera, Pensa una cosa, que nosaltres podríem posar-te de gotetes al carrer. Ai, i què faria la meva germana preferida sense tota la informació que em passo? Ai, pensin que la vida sense notícia fresca pot ser molt rica, ja ho sé. Ara estic molt dormuda i opesa, oi? Ferma fora de la feina! I com pagaré la hipoteca? Ai, com alimentaré el meu fillet? Si jo m'estic veient, vivint sota un poc per culpa de dues germanes sense acord. Ai, desgraciat de mi! Juro que mai més tornaré a massagar encara que li veig cantonada per sobreviure. Venem un cabó de paper, això que quedi clar. Ai, molt cruel, pedaç de piatada, ferotge, sàdica. N'hi prou. Pensava que no em parlaria mai que se'm feia tant de melodrama. És que no tot aprendre així, era una manera de parlar. Nosaltres no ens faríem mai fora. Oh, i tant, si tu ets la sal de la nostra vida. Però pensin que hauran de pagar una banyora, per ningú que m'han... I què vols? Pensi que estic molt trista, Perquè jo soy una portera muy sensible. Oh, ja ho sabem. Però tu veus que tu, viste de la bona vida. Bé, doncs hauran de... Aviam, hauran de fer això. No, això no. I jo això altre. Tampoc. Ah! Ja ho sé. Hauran d'escombrar el terreny comunitari. D'acord, però va. I si sona? La del primer segona té una filla. Que mística! Ai, pobra criatura, si passa per la vida esniflant allò. Els netes es diu encès. Ui, encès! El menjador que pot. Sí. Però estàs Ui, mira, jo mateix he sentit com parlava parella per telèfon i li deia que la recolliria en l'aeroport. Tota la vida pensant que coneixes els teus veïns i quan més t'esperes surt una filla Si és que secreta. Maria Antònia ja no queda ètica veïnal. Plan de vacació, que s'acosta la mítica i la filla. Ai, Maria, no vull marxar. No, és que la volem veure. Maria Antònia de la Victòria! La porta del sortida com el família humà. Des d'allà darrere podem escoltar la contingut d'intimitat de la mare i la filla. Doncs tens raó, ara sí. Apa, anem, Maria Antònia. Ja faríem sense tu, Ai, vale, perdona, mira que estàs esperant. Cap a si passi, que ja ho tornarem. És tan bona, ets un amor. A l'escoltar-me, és tan bona el xerès, amb les seves armes i les seves autores posades. Mami, sispli. Nena, no m'interrompeixis quan estic escoltant energies positives a un ésser viu. És que l'energia astral es podria
causa catàstrofe, sí, imagineu-vos. La seva filla? Sí, mira, vaja, l'acabo de recollir a l'aeroport. Vane, la nena. Nena, la Vane. I de nou, la nena? Letizia Martínez de Pisón i Santes Cases, nascuda a Manresa i educada als millors internats europeus, Suïssa, París, Londres, estudiant l'història de l'art i economia aplicada a Oxford i aspirant a influencer. Ai, perdone. Jo estava molt orgullosa, Ai, la mami no ho crec, però jo sí. Jo estic molt contenta dels meus coneixements i bagatge cultural. Ara, estic aquí per conèixer i estudiar les característiques de l'anomenada classe mitja i classe baixa. És que em moro de ganes. El papà m'envia amb la mami perquè ella m'introdueix en aquest món de cadent. Era cabrona la niña. Em deixo, perquè encara tinc molta feina. Cosa mundana que fem els pobres. Si vols, em vull una classe de com sobrevive cutre i mort de gana. Ai, molt bé, Vane, gràcies. Que bona que ets. Nena, no m'ho tornis a fer això mai més, El meu karma, Pepinieta, i la meva pau espiritual impulsada. Ai, deixa'm, que necessito meditar i escoltar els meus mantres. Però mami, per què et poses així? Mira, primer de tot, no em diguis així. Així com, mami? Ai, nena, ja saps com. No, de veritat que és que no ho sé. Ai, doncs que no em diguis mani. Vale, mami. Ai! Perdó, mama. Oh, mala hora, que vaig conèixer el teu pare. Un pijo seductor de Pedralbes. Va, anem cap a casa, que de fermo, una neteja espiritual. Guai. Així mentre jo consultaré els meus likes a Instagram. Ai, mira, un del Martí Vera. Suau paraula des de la brona. A veure, potser si repeteixo el vers em sortirà la rima adequada. Suau paraula des de la trona. Suau paraula des de la trona. Carai, no hi ha manera. Però a veure, no pot ser tan difícil. Pensa. Ja està. Litrona, suau paraula des de la trona, amb una fresca litrona. Però què estàs fent? Emili, estàs acabat. Però si és un anunci de bolquers. A veure, no et rendeixis. Que encara et queden 2 dies per trobar l'eslògan. I no et fotin fora de l'agència. Ha! I el substitueixin per 4 jovenets amb ulleres de pasta que cobren la meitat que tu i que a més es pensa que es menjaran el moni d'aperitiu a un servidor. Trona. Cabrona és la vida i la inspiració. Però un collons us heu amagat de fotudes muses. Carinyo! Què és el pas aquí fora cridant com un boig? Passa cap a dins, que fa corrent d'aire i te'l constiparàs. No. Aquí no pot ser. Impossible. Mira, les muses de la inspiració han fugit del pis perquè tenen la calefacció tan alta que sembla que estem al mig del desert. Mira, si no les trobo no podré acabar la campanya publicitària i em fotran al carrer. Però quines bestieses, dius? El meu pare, el teu sogre, mai ens faria fora de l'empresa. Ell t'estima molt, però no tant com jo. Ja, però tu sé, sí.
però no m'imagino casat amb ell i a més compartir-hi. Crec que ronca. Tens unes idees. És que això és el que em va enamorar de tu. Sí, perquè si fossin dels meus diners encara els estaríem buscant, ja. No, clar que no, tonto. Els diners els tenia jo. Bé, jo no, el papà. I el que és del papà és meu. Ja. I cada vegada que pot m'ho recorda. Em van trobar a mig del carrer, quan eres un mort de gana. I ara has fet a tu un home de perfil. No ens fallis o... I mira, aquí sempre fa un gest que no m'agrada ni recordar. Oh! No li facis cas, el papà és un bromista, és tan graciós. Doncs mira, a mi no em fa gens de gràcia. Més aviat m'entren unes suors fredes. Ai, mira, veus? Ja t'estàs encostipant. Va, mira, aquí tinc una altra. Una pastilleta, perquè així és una vitamina, t'anirà molt bé. Però, escolta, què fas amb el pijama posat? Què pensaran els veïns? Ha! Pensar no sé què pensaran les cotilles d'aquí, però de ben segur que diran, mortes d'enveja. Ui, mira, aquest de primer tercera, quina sort que té. L'hora que és, i tot just aixeca. Si no sabessin que no he dormit en tota la nit. Ai, que dit. Vinga, ve cap a casa, que l'escudella és a taula i és una fredada i té moltes vitamines i nutrients. Impossible. No, impossible. Científicament inviable. Al desert, l'escudella mai es refredaria. Mira, em sembla que me'n vaig a donar un volt o m'explotarà el cap. No, però no pots marxar així. I qui diu que no? Jo. I qui més? Només jo. Doncs mira, guanyo jo, perquè sou més gran, més alt i el meu vot per dos. Vale, però espera't un moment, que em vaig a buscar l'abric. Oh. Que no et refredis. L'abric. Molt bé, he parat dos. Espera, i el gorro? No, para. I la bufanda? I els guants? Fem al carrer. Però que no veus que sembla el ninot de la Michelin? Graciós! Sí, clar, amb la xispa que tinc. A primera hora. A les 12, que jo soc noctàmbul, i per mi a les 12 és com tu si et lleves a les 7 del matí. Per cert, una cosa molt important, tema tècnic de so. És bo o què? Bueno, sí, ja sé que som uns professionals, però és que l'última vegada, en aquell casal d'avis, sí, doncs resulta que ni se sentia el micro, ni se sentia la guitarra, i jo anava tocant thrash metal i ells ballaven Maluma. Vale. Demà ho acabem de parlar, que és que vinc del bolo i vinc destrossadíssim, D'acord, vinga, apes, diu. Hola, veïns. Hola, senyora Enriqueta. Feia molts dies que no us veia. És que acabo de tornar de gira. De gira? Ui, quina vida més interessant, la vida més No es cregui que tothom es pensa que és molt glamurós, però és molt dura, Ara no em diré. Sí, fa mal. Fa mal.
Miri, aguanti el meu Ricard una estona. Què faig amb això? Parli bé, que li agradarà. Jo hi parlo molt sovint. El que em faltava. Què, Riqui? Com s'està la treball, Allà també es paguen hipoteques. I la música celestial. Com és? Que potser tu ets de l'infern i allà som més de heavy, no? Senyora Enriqueta, que trigarà molt. No, no m'hi suro. Però vostè no li té conversa al meu Ricard, que és un home molt comunicatiu. I fumant-me 3 porros seguits, m'hagués imaginat mai una situació tan surrealista com aquesta. Ja estic aquí. Això és la meva especialitat. Croquetes de ceps amb trompetes. I veurà com el revifen. Què té a veure amb els seus difunts? És que eren les favorites no només del meu difunt, sinó de tots els meus altres marits. I quants en tenia? En tenia 5. I tots els tenen el mateix format? Sí, perquè així els sento com més a prop. Però ja li he dit, menys les croquetes, que així el revifaran. De Santa Igual dels difunts, ara mateix les llenço a la brossa. Sap què? Demà me les menjaré per dinar, No, escolti'm. Sí. Vostè no està casat, oi? No, jo recordo. Oh, quina qualitat! Unes persones adultes, lliures i visquent el mateix edifici. Un no sap mai el que pot passar. Mira, fes el favor de no posar-te gelós, Ricard. És que ja saps que jo sempre t'he estimat molt i sempre t'estimaré, però és que encara soc jove i no em puc tancar a l'amor. Mira, que veig i sento al·lucinacions. La vida m'està tirant la canya. Ai, Andreu. Merda, no vull morir tan jove! No està allí. De fet, està millor del que no serà. Què més que tu? Encara podem ajudar? Sí, tenia per la situació que es lloga. Hem parlat de una estoneta. Maria Antònia, tu has trobat una habitació i no m'has dit res. Nena, no diguis ximpleries. Perdoni, potser m'equivoco, que és el primer cinquena. No, és el primer quart, és aquí al costat. Disculpi, per molèstia. Disculpa, espai de pas. Quina nena ben tipuda. Sí. Aquí som uns veïns molt agradables. Som com una família. I si necessita qualsevol cosa, sal, o sucre, o llet, o panera, o bandera, amb sal o sense sal. M'ha quedat clar, Puc comptar amb vostès per tot allò que em faci falta. Ara que si em disculpen, no voldria tocar el timbre. Maria Antònia, és que no deixes trucar les senyores. És veritat. Però Maria Victòria, que tu també l'estàs. Vale, Disculpi, que us preguntem alguna cosa. una pregunta. Vostè és tirant? A què es dedica vostè? És casada, soltera?
una criminal? O una parricida? O pitjor encara, una sicària que mata per diners? O una estafadora que es podria deixar sense diners? Sabeu què us dic? Que aneu a quedar la via! Tu ahora vas a darle y pots al cap. I a quina pudor. Sembla que hagi muerto en descomposición. ¡Reus! ¡Reus! Ui, hola, A ver, tío, ¿cuál te hace señora? ¿Está parando? Ah, que me n'hem de vacances! ¡Ay, me la puta, eh! Sí, mira, a veure, fa un dia que m'he posat les meves palàdios i ja no puc donar ni un pas. Estic cansadíssima. ¿Qué? Ana, ¿a un baile sofi? Ay, ahora te explico. Yo volia anar a una galàxia muy lejana, però no va pogut ser. Però mira, estava pensant en les meves classes de física que feia per explicar-t'ho. Pues diuen que l'important era el desplaçament. Comencem en un punt i acabem en un altre punt. Però no, Aquí l'important és la trajectòria, el camí que vas fent per arribar al lloc. Però t'ho vaig a resumir, perquè el que has de recordar ara és molt important. El món gira, i jo giro al món. Bonic, t'ha quedat molt bonic. Ara no entenc gaire. No venies a les meves classes de física. Mira, alguna cosa. Sí, mira, és veritat, que estic treballant. Mira què t'aporto. Ai, a veure. Mira, aquí hi ha unes cartes. Aquesta és la important, Entrades per l'estrena de Star Wars, que era avui. Una per la Maria Antònia i una altra per la Maria Victòria. I espera, i així un paquet de l'Amazon. A veure què serà. La entrada para el Star Wars. Yo también tengo una amiga que diu Marga, que avui tampoc no pot a la entrada. Sempre li passa. I factura, res interessant, Ai, la meva professió ja no és el que era. Abans tot eren cartes d'amor i jo a la nit les agafava i podia somiar amb el que m'estaven allà explicant. I ara l'estic i l'estat i només em porten que factures. Ai, sí. Tot canvia. Aquest deu ser per la nit. Voleu anseol i marmongada d'aquesta que va ser per la seva cerimònia. És possible. Bueno, me'n vaig, Ivane, que em queden encara molts carrers per repartir. Adéu, Ivane! Fins demà, Benis! Quin modelet tan original! Ha sortit una passarel·la! Vale. Mira, estic desesperat. Ui, soc tot orella. Problema amb la parenta? No, ella no sol soler, no. De què es tracta? És que és més aviat una qüestió metafísico-quàntica. Quasi no sé si et podré ajudar, perquè jo, el que passa que en aquell camp vaig una mica tècnica, a mi la màquina i la física me la van aprovar per feina cosa. El cas és que no trobo la inspiració. I no puc fer rimes. Pues sí que és greu la cosa, Provi els centres perduts. Broma. Si jo sé el que són les muses i tot aquell rotllo de la inspiració, pues mira, si la tia aquesta l'ha abandonat, vostè ja m'ho feia jefe, pues no faci rima. O parli amb una mística que potser és amoroso. Mira, no has dit cap bestiesa. No m'ho pensaré. Ara mateix. Pues ya sap, jefe, aquí estic perquè necessiti. Senyora Enriqueta, senyora Ricard, com ens trobem avui? Ui, avui està una mica abans d'enamorar. Oh, no sé què en sap. Però és que... Saps el que ha passat? No. Que m'he tornat a enamorar. Ai, jo que me n'alegro. I la final? El del primer
netejo tots els vidres de l'entrada. Durant tota la setmana? Ah, d'acord, val. Així ho anat. Doncs mira, la cosa és que tu m'avisis cada vegada que ell surti o entri de casa. I sobretot, avisa'm si rep visites. I també, dona'l això. Això és arròs cuinat en el xupó. I trompetes de la mà. Bé, no em preocupis. No em preocupis. Què, artem com artem? Ai, Barney, si veiessis, està tan enamorat, tan enamorat. I per això avui el senyor Ricard està tan tricot. Sí, però ja ho passarà. Que havia buscat alguna cosa? I espero no trobar-la mai. Ai, que m'han dit que avui ha triomfat? I no va anar malament el bolo, No, no? si jo em refereixo a la seva dot de seducció, oi, m'han dit que és tot un Latin lover. El que t'ho he explicat. La senyora Enriqueta m'ha donat això per vostè. Allò s'ha dit un trompeta de la dona. Aquesta em vol liquidar abans de passar per l'altar. Jo no sé per què s'havia ficat a la seva, si és que podia ser la meva mare. Segur que no l'ha picat un llet. Vale, que no estem per bromes, Mira, et necessito. Necessito que em facis un favor. Cada vegada que ella entri o surti m'has d'avisar, Perquè és que no me la vull trobar ni va la vida. En aquesta vida tot té un preu. Es compro el pàrquing. Durant 2 setmanes. Fet. Que t'he de penjar-me, no? Ni de conya, que segur que està enverinat. I allora, la preocupa els Mossos, no? Carinyo, estaves preocupada per mi. Apenas m'ho penso. No. Estava preocupada, perquè mi t'havies passat a comprar per fer-nos. La sensibilitat m'apalaga. Que sí, el teu cotonet de sucre, el teu torronet de xocolata. Deixa'm de mirar així, que no puc suportar els homes que em miren amb ulls de gosset. Mira, escolta, me'n vaig a comprar la veïna. Sí? Aquí tens la llista de millors comprar. Una hora. Usar la rentadora, estendre la roba, passar l'aspiradora, recollir els plats del rentaplats. I tu què has fet mentre jo era fora? Canviar-me i fer la llista, no et sembla prou? No, obro la finestra. Vols una mantega? Segur que estaràs bé. Vols que em quedi? I pren-me les vitamines. Tu marxa! A veure si som en ve la puta inspiració! Si tu ets jo seré la teva estrella. Ets el meu sol, el meu solet, el que il·lumina l'univers de la meva vida. No podria ser una miqueta així? Ni sotmès a les pitjors tortures, ja t'ho pots traient del cap. Què? Som-hi? Ai, és que sap greu deixar-lo sol. Està passant per un moment molt crític. Ixa, despacita, ni torneu, que feliç, demostra-li la teva alegria. I rius. Hola, capis! Com esteu? Jo estic super bé. Bueno, ara farem un house tour per l'edifici de classe mitjana, on estic fent una immersió per conèixer les seves penúries, sabeu? Ai, estic super emocionada, my friends.
aquí no hi ha ningú més. Em sembla que és un prototipus bastant bàsic. Què vius aquí? Sí, al primer primera. Com fos? Que un primer segona! Compis, us presento el meu veí. Saludats! Doncs aquí ha de ser els meus followers. ¿Con lo qué? Els meus seguidors que t'estan veient en directe. Oh, que supermojo! La nena, com està en això? Sembla que s'està posant una mica agressiu. Tranquil. Això és un mòbil. I té una càmera. És inofensiu. No passa res. Perdona, imbècil. Super fort. Very strong de la mas. Però a nosaltres aquest tipus de vida no ens agrada, eh? Ja. Nosaltres tenim una vida cardenal. Ja.
d'esta, o truco a la companyia o doblem la roba. És que no ho fegues en un got d'aigua, que no tens les mans. Amb una doblegues i amb l'altra truques. Mira, jo ho faig jo, Jo ho faig jo. Definitivament. Els astres s'han conjurat en contra meu, només em falta això. Ai, i llavors tu també creus en els mots paral·lels. Escolta, tu creus en la natura? Tens algun conjur per trobar-les? No en tinc. Però si vols, podem provar el llum. Algú em pot dir per què no hi ha llum? Maria Antònia, estic a les mosques molt. Escolta, el meu interessant que estava al capítol de la novel·la avui, Algú sap si la Vane ja ha plegat? Gràcies, meva. Me'n faltaven 5 minuts. No pateixi, que deu ser guai de la escombreria de fred quan vingui la llum ja el recollirem. I això passa molt sovint? Ai, no. Estiguis ben tranquil·la, nosaltres som ben vilanats. Que vivim en aquest bloc és la primera vegada que passa. Anne! Aquí estic, aixequi la mà al lot, jo també ho faré. Anne! Escolta, saps si és per aquí la viuda? Perquè a veure si aprofita la foscor i em mata i em fica en una urna. Senyora Enriqueta! Senyora Enriqueta! Acostumen a dormir molta hora. L'anem a buscar? No! Vull dir que és gran i necessita descansar, la pobra. Mami, on ets? Ai, mentre vius a casa del papa no passen aquestes coses. Ai, nena, però quants cops t'he dit que no em diguis així? Que em tanques els sacres de cop. A veure, passat amb la companyia. Han dit que ells no noten cap averia, que és una cosa nostra. I ells, si volen, poden venir a mirar-s'ho ara mateix. 200 euros. Bon dia, si venen els de la companyia de la llum, el nostre negoci ha fet punyetes. Pots mentir ja. Què farem? Paguen Sant Pere Cante. Escolti, i si esperem a demà? 200 euros són molts euros. Ara, si voleu, ho podem votar, Tu què opines, rei? Mira, jo no opino res. Jo només vull trobar la inspiració i perquè veig aquesta novel·la ni en llum ni en sense. Em dic Carme Alegre i la meva feina té a veure amb el
Treballo per una agència que contracta personal que va plorar a Sant Martí. El difunt, abans de morir, sinó de família, contracta els nostres serveis. I nosaltres, i plorem. Aquí tenen la meva... Pero qué pistola que Agència L'Últim Sospir. Carme Alegre. Plañidera. També accepten encàrrecs per mascota. Sembla que viurà. Ai, pues aquí té un possible client. Això sí que no, per quin altre és vostè? Jo soc d'un professional. Si no hi ha contracte, no ploro. Quina falta de sensibilitat. Ai, però ni vostès tantes ganes en té. Aviam, podem deixar el tema de la llàgrima per després i passar al tema que ens ocupa. Tenim un món que no coneixem. Truquem a la policia? No, home, no, la policia no. Si la gent sap que aquí s'han produït un assassinat, els nostres pisos perdran valor, i si algú de nosaltres al món ens haurà de regalar la propietat... Home, evident. I s'atreveix avui dia a comprar o llogar un pis on hi ha un assassinat. I què farem? Però com no li vulguin passar el mort a un altre... Ah, bona pensada, Vani. Agafem i el portem al bloc del costat. O tractant una dels més enllaç i quan més lluny millor, no sigui que la policia digui que algú busqui les pessigolles. És el teu pare. Contesta tu. Ai. Sí? Tranquil, sí. Ja quasi que ja ho tinc, sí. Será la hostia. Así. ¿Usted se recuerda aquel de L'Oreal porque yo lo valgo? Sí. O aquell de l'algodón no enganya. Doncs del meu, moltíssim millor, ja ben dic, la bomba. Sí. Clar que no li fallaré, no? Perfectament, me'n recordo perfectament. Sí. I me'ls estimo molt, també. Sí. Vaja, però potser no caldrà arribar a aquestes mesures tan dràstiques, no? Ui, el deixo, que em sembla que les russes estan trucant a la porta. Nena, saps què m'ha dit el teu pare? No. Que me'ls tallarà. Que els ficarà al microones. I que ens convidarà a sopar! Però ja saps que el papà és un bromista, és tan graciós. Mira, un maret. Aviam, podem tallar la llavor, que què fa tona que havia d'haver pegat? Mili, anem a... Hòstia! Aquí tenen la comanda. Una barbacoa i una margarita familiar. Seran 24 hores iguals. Que bona! Senyors, espavilin, que jo no estic de festa con vostès. Tu no es guanya la vida com pot. Algú ha demanat aquest menjat que volen? No. Ho sentim molt, maca, però d'aquesta comunitat ningú ha decidit infectar el seu cos i de retruc la seva ànima que m'ha fet menjar penta contra tota indemnitat de la natura. Però aquesta tia que s'ha pres? No, és que la nostra veïna vol dir... És que ningú
Anda. Ja sé de què va això. Vostès m'estan fent perdre el temps per després dir que jo he arribat tard i així tenir les pizzas gratis. Nosaltres mai faríem una cosa així, Algunes potser sí, Vinga ja. On paga la comanda el truco a la policia. La policia! Senyor! O algú afluixa la monca, vindrem la visita de la papa, Vinga! Jo no em puc permetre aquell luxe perquè sóc una simple assalariada. I jo voldria ja, però és que no puc, ho sento molt, perquè va en contra dels meus principis còsmics. I en contra dels nostres modus vivendi. Tinc el mòbil a la mà. Jo no tinc efectiu. D'acord, ja em pago jo. És que sempre seràs un palafant. Jo tenia la cartera a la mitjana dels pantalons. Escolta, maco. Si has dit que pagaves, paga. I ara no tiris enrere perquè la teva dona t'hagi ensenyat les tetes. Això mateix. I de moc, i porta els pantalons. Pero María, de que no se pueden ir a la merda un ratet. Ensuciarás la peluca per la merda. Puxa! No la tinc, us juro que jo la tenia quan he sortit de casa. Qui me va a dir que acabaríem treballant per una colla de mànguies així? Escolta, tu no tindràs res a veure amb aquesta desaparició, oi? Saps què passa? És que no m'he pogut resistir. Ni a la butxaca, ni sortir la punteta de la cartera i nyac! Mira, ja li estàs tornant el més de pressa possible perquè, com continues així, no ens emparem. Quan ho faig, això ara? Quan estigui distret, imbècil. Ja estic matant el número, Espera, ja pago. Però te conto una cosa, soc músic, I en el món de l'art no es viu, se sobreviu. 50. Queda't al cap, ja sabia jo que havia estat un malentenit. Tingui, disfrutin de les pizzas i de la festa. Que això era pel número 78 i som el 76! Deixa'm córrer, que t'han agafat un quart mort de sobre! I tenen un aspecte! No la tirarem. No! Menjar com el pobre home mort d'aquí demà. Hola, compis, com esteu? Estic superbé. Us tinc una sorpresa preparada del meu director de ràdio, que és que no us ho creureu. Estic preparats super mega forts. 1, 2 i 3. Tadam! Ets un mort de veritat al vestíbul d'un edifici de classe mitjana. Oh, que supermono! Salut, amor! Però tu tan boja, què? Ai, la brigada m'ha robat el mòbil! Senyora, Sí, home? o li falta un mastagol o li falta 2 o 3 amb propina inclosa. Però va, què me podria jo? Però és que ho has d'entendre. Jo no puc perquè va en contra dels meus principis i jo no puc exercir la violència. Però si tu poguessis fer-ho per mi i em fessis aquest favor, jo t'estaria eternament agraïda, oi? No pateixi, senyora. Mira, Morina, com et passis una vegada més de la ratlla, et clavo un mastagol que te recoloco el teu arfi de tal manera, vamos, que no te lo van a reconocer y no te follow, niñata de mierda. Mira, nena, tu en què pensaves, Tu què volies? Retratar el mort i enviar-li a la poli i directament el trasllat com fa. Hombre! Ai, deixeu la pobreta, que segur que està agraïda. No li tornis el mòbil, Què que va? són les mosques. A veure, hauràs de reflexionar una mica. Anirem al racó de pensar. Fantàstic, vos pedagògic. Ja hem pensat ja del mort. Que persona que havia d'haver pegat.
Nota! Com que no cal? Però no presentas el cotxe. Oh, no hi cap al maleter! Però on van estar tots els trastos? Ja ho hem provat. Doncs el seient del copilot. O el de darrere. Hem fet el Kama Sutra sencer i no hi entra. Vale, no la pressionis. I si el dobleguem? Mira, doncs no està tota la nena que ens Espereu. Que ja ho hem provat i no hi ha manera, que està tieso! Però que tampoc pot ser tan difícil, collons. Doncs prova-ho si creus que és tan fàcil. Què m'estàs fascinant? Potser una mica. Va, qui m'ajudem? Ai, pobre, com veu, està patint. Patint! Aquest patint! Mira, aquí els únics que patirem serem nosaltres que no ens desempenyaríem d'aquest fallo immediatament. Impossible. No es pot doblegar cap extremitat. El rigor mortis no ho permet. Mira, li podíem trencar les cames. Algú té un martell? Jo vaig a buscar-ho. Ricard, no siguis tan pesat. Ja t'he dit jo que ell és un home molt generós i segur que sabrà compartir amb tu el gran amor que té per tu. Però què és que m'hi Ous estrellats amb trompetes a la nua. I el tengo feliç. Que no sabia que t'agradessin tan maduretes, Mira, amor, no te hagas. Et felicito. Em fa molta il·lusió perquè estar solet és molt trist. I almenys per a molta companyia. Sí, ella i el cinquè marit que té la peritatgeria. Rieu, però mireu. Sou testimonis, eh? Si moro, vull que m'enterrin. Què? Qui vol fer els honors? D'acord, ja ho faig jo. Un moment. Ja, què fas? I si fem una oració abans d'invair la seva ànima? Potser sí, dic jo que només potser el seu esperit ens perdonarà. A veure, per què no comences a fer-ho mentalment i així guanyem temps, Un moment. Però és que si no acabamos nunca. Bueno, és que heu pensat que si li trenquem les cames, quan la forense li faci l'autòpsia veurà que el tractament de les cames ha estat post-mortem i així, tirant del fil, pot arribar a nosaltres. Quant de mal que ha fet el CSI. Quin tinc que aparèixer? El castell de Las Vegas? El de Nova York? O el castell de Miami? En general, quan hagi passat això i ens haguem desempallegat del món, jo agafo la maleta i foto un camp d'aquí. A veure, i ara què fem? A veure, jo
comissaria amb les mans emmanillades i no complicant-me la vida. Oh, això et coneixi, Potser no, Ja ens coneixen! Ens coneixen? Sí. És que som tan despistades. Que ja no subim objectes perduts, això sí. Calles d'una puta vegada, el calbot que ens ho tret, deixaré sense llengua mas entès? Sí, no faré res. Jo senteix molta tensió còsmica en l'ambient. És necessari fer una neteja espiritual per alliberar les nostres ànimes i l'espai negatiu. A mi els teus muntatge conviene un guany i significa. Això que passa que és impresa. Jo tinc el temps per perdre un com dir-ho finament en tota la saga arrocada de crítica de pas jugar amb boli. Jo estic bon, demana que suervestivo amb doble ració de llegida. Por lo dejo con ells, més llibres expectants. Com una pareja. Vale. Quina poca sensibilitat que tens. Mira, jo crec que el millor seria treure'l per la porta. Però això és molt arriscat, et poden veure els veïns. Bueno, pues coneixem una mica. Una què? Disfressar-lo, Maria. Mira, jo tinc una bola. I jo tinc uns collarets. Ai, i això tampoc no ho puc gravar, és que quan ensenyo els meus compis no s'ho creuran. Mira, Molina, tu per oir i callar, perquè si no ja et veig compartint una cel·la de 4x4 amb unes puces tamany dioses de l'Olimpo. Un día uno que está aquí en la prisión, porque estaremos presos en el cuarto local. Tocando y igual ese palo le empezó a bailar el rock. Todo el mundo a bailar. Todo el mundo a la misión. Yo quiero bailar el rock. Desde el 23, hoy me vamos a bailar. Pero aquí volvamos a Au, va, posem-nos en camí, que ja tenim el dos ben guarnit. Què fan tots aquí? No estaven esperant, Pensa que anem a fer una festa? Sí, de l'escenari. Jo sí, estic tan atrapalada que direcció d'aquest paquet. Ayúdame, Dani. No pateixi, que jo m'encarrego dels paquets. Vale, pues ya mandaste, dale. I què és aquell que està entre el músic i aquell altre que diu que escriu? Qui és aquest al mig? Mira, ara mateix no el reconeixeria ni la mare que el va parir. És que va molt perjudicat per la beguda, Ja ho ets, no s'aguanta dret, ja ho ets. És que mira que li hem dit vegades. Si no saps beure no venguis, no fem cas. El jovent ja se sap. Ai, sí, el jovent, sobretot quan va de viatge, la beguda és un problema. Que tinc molta feina. I aquí un llac que ha marxat. Això no acabarà. Acabarem tots a la presó. Carinyo, mira, igual han arribat les muses a casa i que estan esperant. Nen! No. Doncs mira, si tu marxes, jo també. Perquè tinc els xacres destrossats de totes aquestes males vibracions d'aquest desafortunat que som. Nena, filla, anem cap a casa. Ai no, mami, que jo vull veure com ha de veure tot això, que és més divertit que un parc temàtic. Un moment. Si
Si el cremes i el poses dintre d'un pot, la viuda segur que li mola. No és tan mala idea. I si el cremem? I l'espargim pel jardí comunitari? I com el cremem? Podem fer una barbecue amb gin tònics i aquestes coses. Ah, sí? I com el poses a la graella perquè sencer no t'hi cap? Jo ho sento molt, però jo no el trinxo. No el puc tocar, que soc vegetariana. Jo diguesta que no t'ho estat vegana de foc. Aviam, i si tornem a la idea principal de per treure'ls per la porta al cul? Vinga, tornem a provar que podem a pesar. Va, vinga, que algú vagi un crit de vi. Mira, sí, comença a fer una pudor que no sé si aguantarem gaire temps més. Doncs jo ja tinc la solució per això. Vale. Aneu patint. Ara ja podem baixar. M'agrada una confraria de Setmana Santa. Ara sí, és que m'agrada. Que bo sembla una performance estricta de descomposició. Ves que continua la festa? No pateixi, que aquells porten les provisions que han demanat per la festa. Un sortit extrafamiliar de sushi porta a porta. I de regal, 2 números pel sorteig d'un panetone del Turull. Ah, del Turull! Oh, és que m'agrada! Turull. No me l'entendeixes un xicot, Sí, per sobreviure estic pluriempleada. Pues mira, noia, nosaltres no tenim la culpa de que tu no arribis a ser mileurista, Igual que abans, ara tampoc hem demanat res. O sigui que ja estàs fotent el cap, reina. Aquest noi no té bona pinta. La Gresca. És que la Gresca li està passant factura. El Pep, que és molt de la Gresca. Pep! Ai, no és que el Pep li va marxar! Música! Collons, que algú pagui el sushi, hòstia, que el Pep se'n vol anar a lluny a casa seva i viu una mica lluny, oi, Pep? Doncs jo no penso pagar ara, I jo no tinc la cartera. I això que et surt per aquí l'opció al darrere, què és, xato? El que fan alguns per no pagar, Jo molt que diria... És que ets un garrapa. Mira, paga ja abans que et torni a desaparèixer misteriosament. Us juro que jo no tinc... Paga! Quan puja la broma? 25,50. Dios! Molt bé. I de regal el panetone del Turull. Gràcies. Si volen, li puc emportar el seu amic Pep i apropar-lo a casa amb la moto, que vaig en moto i és en anem. Moltes gràcies, maca. Però no, jo crec que el nostre amic Pep encara té marxa per molta estona, Oi, que sí, Pep? Pep, digue que sí aquesta noia tan simpàtica, hòstia, digue-li. És que aquestes noies maques estan. Pues també puc quedar una estona a la festa i així me perd la vergonya. No, perdona, el Pep és el meu xicot i a mi em cal més que servir. Així que aquí, l'única que sobra de les dues ets tu. T'ha quedat clar? Sí, jo no em volia deixar anar, consta.
però demà s'estableixi. Però el sector masculí ens estem portant al fet tot el dia. Però tampoc n'hi ha passat. Què, noia? Que no fem el reggae i agarrem aquesta història. Ai, Maria Victòria, no m'he de veure. Anem a necessitar. Agafeu un fort, però no s'escapi no caigui. Què? Les coses es veuen més petits des de la darrera, eh? Dia lliure, nena. Ai, Antoni, no vull anar a casa de dormir, que és molt tard. Un moment. Carinyo, i ara què passa? Però el Pere no ho dic amb nosaltres. Natural, clar, perquè ell està mort i nosaltres no. Està graciós. Anem a ajudar, perquè si no jo crec que ja va venir a treballar porque abajo la socorro la vamos a ocupar aquí. Un moment, vaig a fer. I si anem girant i ja ens atraparàs? Mira, és que la mirada mirarà. No som una mirada i ara t'hem convidat. Ja us dic aquí. És que he portat una mica de tres o fet pensar que aniria bé. Aneu que fan. Perquè així, si algú treu pel camí, pensarà que estem celebrant una festa d'aniversari. Home, no, és que falta el més important. Què passa? El toc final serà lo más música. Tomando caña, hasta la muerte, y nunca